no sé, un quart de 8 que no sigui més llarg un partit de futbol, que són més avorrits que la punyeta. I això que es mou amb 22 o 23 tios, I un d'aquests poetes catalans, dels collons, que tots estan tan ben parits i això, em va explicar aquesta història, perquè era un tio d'aquests de pasta, això de la poesia ens reunim tots, des de la rata de claveguera més infecta, als tios propietaris de bancs i tal. Aquest em va explicar aquesta història, que havien de fer un supermercat en un poble, però resulta que era el supermercat, i quan tenien creat el supermercat, resulta que no havien fet la carretera, perquè la carretera era pública i amb aquesta carretera no podien arribar els fills amb el cotxe del supermercat per comprar la compra cap de setmana. Enteneu, Perquè quan aneu al supermercat aneu amb el cotxe, pom, i ella carrega. Però resulta que havien fet el supermercat i tot, però no hi havia la carretera feta, perquè la carretera era d'una altra. I aleshores van expropiar un terreny, però per expropiar el terreny havien de parlar amb el tio de l'Ajuntament perquè fes que aquell terreny, que era un terreny de zona rural i no sé què, fos d'una zona picable. I aleshores va explicar aquesta història i em va resultar tan macarrònica i em va costar una miqueta d'entendre-la, vaig fer un poema perquè sí, és una manera d'entendre-ho i jo vaig col·locar amb el llibre aquest dels mals catalans. I el poema es diu això de les pel·lícules del Martin Scorsese i del Ford Coppola que fan pel·lícules de mafiosos. Aquí no ens cal perquè ja tenim aquestes organitzacions polítiques, que es diu It's only business, no? Només són negocis, no és res personal. I pum! Se'l carrega i li diu, no és res personal, tio. Ho sento molt. Hem matat el teu fill, tu has matat el meu fill, ara fem les paus perquè hem de continuar fent negocis, no? I aleshores era la conversa entre aquest nano, el poeta, i el seu pare. I està entre cometes, us ho explico perquè com que no podeu veure les cometes, i no seré tan ruc per dir on comença cometa, sinó ho haureu d'interpretar una mica amb la vostra capacitat literària, els tios que van a recitals de poesia, doncs... Però bueno, diu així. Ja sabem que aquest accepta diners, diu l'empresari al seu fill, tot explicant-li que ha enviat a un polític 10.000 euros dins una capsa de Montekristos en un sobre amb un destinatari clar, para el partido. El polític, després d'una hora de mòbil, es guarda el sobre a l'americana i encén un dels abans. Veig el teu futur, germà, és l'assassinat, canta el Leonard Cohen, lluny de tots tres. Només són negocis, no és res personal i els diners es van reproduint com els negocis i el 2x4 de la cançó Barça, Barça, Barça i TV3 a tot arreu. Només falten els líders d'incògnit, la Mare de Déu de Montserrat amb el verbo Adella, el president Tarradellas tan reivindicat i Juan Antonio Samaranch, supervivent de tantes cuites, ara desaparegut. La costa és tan bonica com el cul d'una mona, on els pigmeos compraven segones residències fins que va venir la crisi, hipoteca a la platja, paella d'Euríbor, en treure's la jaqueta per entrar al Camp Nou, al Gamper, el nostre estimat diputat, exregidor, nota el cruiximent del sobre amb els euros. Els jugadors del Barça surten del túnel amb l'himne tan tòpic a tot drap. S'encén el segon, Montecristo, Barça, Barça, Barça. Fent l'últim ja, perquè se m'ha acabat el segon whisky, aquest que portava de casa.